Les orquestres de l'Escola Fusió han ofert el seu concert de primavera a la Nau de Cultura de Valldoreix. Orquestres en plural, perquè hi ha hagut concert de l'Escola Moderna i l'Orquestra Clàssica, les dues formacions musicals que té l'Escola Sant Cugatenca. La primera, l'Orquestra Moderna, formada sobretot per instruments de vent, flauta, clarinet, saxo, trompa, trompeta, trombó i bombardí, acompanyats també per un piano, guitarra elèctrica, baix i percussió. Al repertori, temes contemporanis d'Harold Arlen, Jaume Teixidor i Miles Davis. I després de la Moderna, el torn de la Clàssica. Més de 40 joves sobre l'escenari que han interpretat les variacions sobre un tema de Tchaikovsky, d'Arensky, seguit de la Simfonia en do menor de Beethoven.